Hola, amics i amigues de la Falla Mocador. Mira, quan em van proposar fer una poesia i que anava sobre llibres, la primera cosa que vaig pensar és la sort que tenim de tindre llibres a la vora nostra. I això és una sort molt gran. I per tant, vaig titular el meu poema Quina sort més gran. Quina sort més gran, perquè cada nit em llitgen històries quan me'n vaig al llit. Una fada blava, un llop famolenc, 3 porquers que parlen i el tirant valent. Mon pare i ma mare són 2 grans actors, posen veu de mostre, rutgen com lleons, imiten amb gràcia gestos i sorolls. Quina sort més gran, xitar-se amb un llibre sempre entre les mans. Paraules boniques, les il·lustracions, quantes aventures, quantes emocions. Tinc ganes d'aprendre ben prompte a llegir, per omplir-me els somnis de cavalls xalats, de regnes de neula, de prínceps valents, de castells de boira, de donyets inquiets. Quina sort més gran, poder viatjar, on tries, on vulgues, només en obrir les fulles d'un llibre i posar-te a llegir. Mira, li dono les gràcies a la Falla Mocador per haver demanat la meva col·laboració i perquè vulgui que t'anime a llegir, perquè jo he llegit molt des de menuda, he tingut la gran sort de poder llegir, de tindre llibres i poder sempre viatjar allà on vulguis, com diu el meu poema, i poder, sense bitllets, sense comprar res, la teva imaginació que vola, que visques altres vides i que gaudisques un bon muntó. Molts besos a tots els amics i amigues de la Falla Mocador.